Hola, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog. Avui us porto un vídeo un xic diferent a tot el que he fet fins ara. Jo crec que un xic diferent a tot el que s'ha vist a YouTube fins ara. Però abans de començar amb el vídeo en si, us recordo que necessito amor. I en què es tradueix aquest amor que necessito? Doncs ja sabeu, likes, subscribir-vos, clica la campaneta i ja sabeu, també em podeu seguir a totes les xarxes socials hagudes i per haver. Que si Facebook, que si Twitter, que si Instagram... És que estic una mica a tot arreu, o sigui que no us oblideu de seguir-me i sobretot, si us agrada el meu contingut, compartiu-lo, perquè compartir és gratis i fareu feliç a gent i també a mi. Que jo també sóc gent, però a mi també em fareu feliç. Però a la gent li arribarà. I jo seré feliç. I ja està. Però anem al torró. Com ja sabeu, el rei se'm va portar un regal que em va fer moltíssima il·lusió, que és ni més ni menys que aquest tros de vareta. Aquesta vareta és una reproducció oficial de la que apareix a les pel·lícules de Harry Potter del personatge de Sirius Black. Com podeu veure, és molt preciosa, té runes aquí a la part de baix, té el seu 30 i pico centímetres i la veritat és que està molt i molt bé. Si això li sumem que he aprofitat aquest permís de paternitat per llegir tots els llibres de Harry Potter altra vegada, doncs estic una mica empoteritzat. Sona francament malament, però és que com t'ho dic? Total, que m'he tornat molt loco i vaig tenir una idea. Joder, si tinc una vareta oficial de Harry Potter, ara lo xulo seria trobar un llibre d'encanteris per utilitzar la vareta. I tu preguntaràs, qui pot ser tan gilipolles, eh? Amb 35 anys d'edat, tenir una idea tan estúpida. Doncs jo. Però escolta, que algú més estúpid va ser que realment van penjar un llibre d'encanteris a Amazon. La veritat és que no em va costar gaire de trobar i vaig trobar això, un llibre d'encanteris, Hogwarts, i estava allà a Amazon i el preu era bastant, bueno, barat no era, però era una pijada i mira, vaig dir endavant. En resum podríem dir que a mi em sobra el temps i els diners i no sé en què gastar-los. Però vet aquí que em va arribar una llibreteta tamanya 5 que hi ha apuntats diferents encanteris per poder anar practicant. I us preguntareu, no seràs tan gilipolles a intentar fer encanteris amb una vareta amb 35 anys d'edat i siguent segurament magal? Why not? Why not? Què puc perdre? O sigui que comencem amb... Tenim el llibre amb els encanteris, tenim la vareta, començarem amb els primers. He buscat parlar i el que m'ha interessat més era una senzill que si surt malament no em passi res, que és Aquamenti, que es veu que serveix per treure un petit flux, està en anglès, perdó, d'aigua per la punta de la vareta. O sigui que com a mínim no explotarà res, o sigui que anem-ho a provar. A veure, Aquamenti, Aquamenti. Aquamenti! En sèrio? No sé si hi ha pèrdues del pis de dalt i per això hi ha goteres, però bé, han caigut 4 gotes. Sembla que això funciona. Tranquilitzem-nos i seria hora de provar un, no sé, un encanteri dels més coneguts a... no sé, el típic, el Leviosa. Provem el Leviosa, però... Merda, no tinc cap pluma. I no hi ha res que pugui utilitzar com a ploma. Vale, bueno, igualment, va. Provem-ho. Leviosa. No, és Leviosa. Leviosa, no. Leviosa. Funciona? Vale, sembla que de moment està funcionant, les plomes han desaparegut al cap de res, però funciona. A veure, hem tret aigua,
hem fet volar plomes que no sé on surten, no sé si porten polls, puces o és a saber què. Potser hi ha un colom que està corrent per la ciutat sense plomes, la culpa és meva, ho admeto. Sí que anem a provar ja coses més potents. A veure, teníem també aquest apuntat que m'interessava. Vale. Colonària, que és un encanteri que serveix per canviar de color les coses. No sé, canviaré de color aquest got. Vale. Colonària. Colonària. No ho he dit bé. L'ompipat veig que és sincronitzar una mica la vareta amb el moviment i com ho dius, colonària. No, colonària. Pues no, no, jo no veig cap canvi, la veritat. Bé, seguint. Aquest és bastant més xungo. L'idea em veu fluixeta per si a cas. Es tracta del bombarda. Es veu que produeixes una petita explosió, no gaire forta. Esperem que no es queixin els veïns, si surt bé. I si surt malament, no es queixaran perquè estaran morts, o sigui que tampoc perdo tant, no? Entre bé i malament, la fina franja que us separa és molt mínima. Vale, me fico de peu perquè no vull explotar estant assegut, seria molt lleig morir així. Bombardar! Bé, no? Sí, a veure, no ha sigut espectacular, però ha estat bé. Encara resultarà que no sóc magal, encara resultarà que sóc un mag aquí amb una mica de cara i ulls. Vale, aquest és un altre d'aquells encanteris que molt útils no crec que siguin, però si surt bé pot ser simpàtic com a mínim, que és el Cantaris. Serveix perquè un objecte inanimat o persona cantin. I ara falta trobar una cosa que canti. Agafareu un peluix a partir darrere. Vale, he agafat amb babetes de caçafantasmes i provarem si funciona. Com era? Perdó, cantis. Com allò de veure, cantis, no cantaris. Cantis! Funciona? Vale, ja està. Sí, ja està. Ja està. Ja està. Deixa-ho. Ja està bé. Bé, sembla que començo a ser un mag una mica pro. I comença a ser hora de que em jugui el físic. Vale, en farem un, és per convertir-me en insecte, però per un breu marge de temps. Si no torno, dieu-li a la meva dona i fill que els estimo i que vaig deixar unes croquetes al fons de la nevera que s'ho mengin, perquè és que de seguida es faran malbé, que ja porten molts dies, vale? Vale. Vale. És difícil apuntar-se a un mateix amb la vareta, no sé si ho heu provat mai, espero que no, perquè deveu semblar bastant estúpids, com és el meu cas, però bé, provarem. Entomorphis. Pues mira que tampoc m'ha sortit malament. Uf. Entenc que hi hagi gent que fa... Què li fa por volar? M'estic barallant! Bé, farem l'últim encanteri, és el més complicat dels que tenia apuntat. És els dels animagos. Jo no tinc llicència d'animago, però provaré igualment. Si surt bé, ja sabeu, fantàstic. Si surt malament, recordeu-me amb carinyo, recordeu-me en els meus bons moments, no en moments patètics com aquest, vale? Vale. Amato, animo, animato, animago. Doncs vaja, crec que ha sortit bastant bé. El problema és que no em puc moure gaire així.
Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si us ha agradat, marqueu un like i ja sabeu com va la resta. Fins la propera!